Jorna, aquest plenari de Constitució de la Mancomunitat de la Ribera Baixa el pròxim dimecres, dia 7 d'agost, a les 7 de la vesprada. Veurem si és possible que ja es creï aquesta agrupació, no? El que és el plenari de la Mancomunitat de la Ribera Baixa. El motiu és la voluntat de consens, no? Per part de tots els partits polítics. Hem intentat fins a l'últim moment que la presidència es quedara en el Partit Socialista, perquè entenem que és la força més votada. És el mateix plantejament que fa 4 anys, la força més votada a la presidència, i després Esquerra Unida i Compromís, este viatge es quedaria en les dues vicepresidències. El problema que hem tingut, perquè avui haurà sigut una votació magnífica, la regidora d'Almussafes, la nostra presidenta, però clar, la nostra sorpresa ha estat que divendres ha entrat per registre una petició de plenari extraordinari per part del PSOE de Favara i el Partit Popular, en la qual demanen que el regidor de Compromís, Arturo Escrits, que era el candidat que nosaltres havíem apostat per a aquesta segona vicepresidència, se lleva de la Manco com a vocal. Aleshores, clar, no té sentit avui votar-lo a ell i que d'ací 15 dies s'hagi de convocar, se perga aquesta vicepresidència per part de Compromís. El PSOE ho ha entès perfectament, el PSOE ha respost molt bé, ha entès que això no tenia sentit i s'ha compromès a estar en una setmana intentant negociar en el PSOE com el PSOE de Favara per veure si retira aquesta proposta. I ha estat això. Tenim voluntat, perquè avui hauria sigut molt bonic vindre així, fer presidència a Compromís o a Esquerra Unida i ja està, perquè els vots sí que ens deixen, però el que no volem és perdre aquest consens que ha caracteritzat aquests 4 anys a la Mancomunitat de la Ribera Baixa. Per tant, la setmana que ve, el dia 7 d'agost, dimecres, a les 7, se farà el ple. Anem a intentar que es vagi en sempre que tinguem aquest compromís clar que aquesta moció no va a prosperar.